Després d'un viatge extraordinàriament feliç, perquè ha estat com un camí de meravelles, aquí em teniu, en aquest sanatori situat dins d'un parc on hi abunden les fonts, les cascades i un deliciós torrent anomenat de la Poma Armada. No sabria explicar-vos com m'ha impressionat profundament el pas pels Pirineus. Us diré només que en algun moment del viatge se'm nuava la gola i hauria plorat de tanta admiració. El Pirineu és un tros del paradís. Al matí passejo fins a les 11, que és hora de la cura de repòs. A les 12 dinem i fins a les 4 de la tarda descans. Prenc 2 banys sulfurosos a la setmana per prescripció del metge i he començat també injeccions d'un reclassificant, a veure si s'escurça la meva estada aquí, en gràcia que millori. I visca la salut! Tot el secret d'aquest meu optimisme, amic, bé, i de no res més, de que jo he sofert molt. He passat misèria, acollit a l'asil naval, sense pare, amb la mare malalta. He fet 20 oficis i he estat explotat de mala manera fins fer-me artista. I a mesura que he pogut deslliurar-me de fatigues, he estimat la vida i les coses del viure com un enamorat de primera volada. Cada matí, en obrir la finestra, dono gràcies a Déu per permetre'm encara un altre dia. I crec en Déu per això, per poder estimar i estimar, que ploraria estimant. I quan la malaltia em sumeix en un estat febril, em ve una desesperada dèria d'escriure i escriure i escriure, tal vegada inspirat pel meravellós entorn del Pirineu, o potser per alguna musa vestida d'infermera. Com una xamosa del Rosselló, que m'anomena l'Emissier català, i em cuida molt bé. Si bé jo li corresposta d'una manera esplèndida, amb un poema. For
bon amic i directe. Ja em teniu aquí, fent realment salut, i més ben homenatjat que no mereixo. El doctor em feu posar immediatament al llit, i així estic encara fa 3 dies i mig. Amb aquest jeure i jeure, si ara no em poso veu, és que no tinc remei. Però ara va de veres. Quan penso que el que he fet, ho he fet estant malalt. Tinc una fe brutal en el que he de fer encara. En aquest nostre temps d'història catalana ja no hi vull pas faltar. M'enyoro, poc o molt. Em falta un tros de mar de Catalunya i el nostre port magnífic i fins als vells carrers de cada dia. Com un pres m'escaparia i fugiria avall fins a arribar a la plaça del Born o a la de Catalunya. Aquestes terres ertes de Castella i aquesta ciutat nova de Madrid, clanxinada en cosmètic per a cobrir la caspa vergonyosa, no em diuen el batec de Barcelona, ni el temperament ni l'esperit nostre, ni em mostren una feixa ufana d'oliveres i roures i tarongers florits, com és tot a casa nostra. No obstant, tornaré fort. Mai no havia tingut tanta certitud respecte a la meva curació com ara. Em reveureu tot un altre, ben vostre, Joan Salvat Papasseit. Ara que estic al llit, malalt, estic força content. Demà m'aixecaré, potser. Heus aquí el que m'espera. Unes places lluentes de claror i unes tanques amb flors sota el sol, sota la lluna al vespre. I el
Si fa